L'impàs entre l'hivern i la primavera és el moment ideal per plantar els arbres fruiters a jardins i terrasses, però sovint apareixen dubtes sobre com tenir-ne cura i quins són els millors tractaments a aplicar-los. És per això que el Centre de Jardineria Nou Jardí de Banyoles va organitzar dissabte un taller informatiu específic sobre arbres fruiters. Els eixos que van centrar la xerrada, impartida per un professional del sector, van ser els tractaments ecològics i els complements nutritius naturals que els podem aplicar per, d'una banda, protegir-los i, de l'altra, treure'n el màxim partit. El format dels tallers és molt proper i busquen donar resposta als dubtes reals i immediats dels assistents. Per això, les preguntes, dubtes i plantejaments dels assistents hi tenen un pes molt important. Estem molt contents que la gent es veu que té interès en que les plantes, cuidar-les i de conèixer més bé. Jo crec que el saber què li passa, què li falta a una planta, fa que te la puguis estimar i fa que aquella planta sigui més maca o doni més fruit, depenent si és de jardí o producció. Nou Jardí organitza cada any un parell de tallers per a tots els públics, oberts i gratuïts, i tenen per objectiu resoldre dubtes i informar sobre diferents aspectes relacionats amb la cura de l'arbrat, plantes i elements del jardí. Periòdicament estem fent tallers aquí al Nou Jardí per donar una mica més de coneixement de les plantes, de plagues, d'espècies diferents, i en aquest cas, que estem a la sortida de l'hivern, que és quan cal fer més insistència en els fruiters, doncs hem cregut oportú d'organitzar aquest taller dels fruiters. A la xerrada de dissabte hi van assistir-hi una quarantena de persones interessades en el món dels fruiters. L'activitat es va cloure amb un refrigeri pels assistents.